explicaré una història molt ràpida, molt ràpida, molt ràpida. Pareu atenció, perquè tan bon punt veieu per on va la història que ja s'haurà acabat. Us presento a la vella castanyera Vigordera Tronera i al vell castanyell Vigordell Tronell. Un dia, la vella castanyera Vigordera Tronera i el vell castanyell Vigordell Tronell es van veure, es van enamorar i es varen casar. Però la vella castanyera Vigordera Tronera tenia un gat castanyat vigordat tronat i el vell castanyell Vigordell Tronell tenia un gos castanyós vigordós tronós. I el gat castanyat vigordat tronat tot era miular el gos castanyós vigordós tronós. I el gos castanyós vigordós tronós tot era perseguir el gat castanyat vigordat tronat. Tot. Tan lluny van arribar que fins es volien descasar. De tant que la vella castanyera Vigordera Tronera estimava el seu gat castanyat vigordat tronat i que el vell castanyell Vigordell Tronell estimava el seu gos castanyós vigordós tronós. Però un dia, gat i gos van pujar fins dalt del terrat i van caure tot d'un plegat. Oh! I és així com aquesta història ja s'ha acabat. Txatxan! Espero que us hagi agradat. Ja veieu, un conte popular molt ràpid, molt curt, però que amb l'ajuda d'aquests objectes permet gaudir dels embarbussaments, dels jocs de la vella castanyera Vigordera Tronera. És com allò de la gallina xica-tica-mica. Per fer-lo, doncs, he utilitzat una mica de llana, uns botons, unes teles que tenia per casa. Són unes manobles de cuinar qualsevols, I he posat un gat en el dit perquè així, amb el joc, poder jugar amb tots els personatges que apareixien en aquesta història. Aquí teniu el vell castanyell Vigordell Tronell. I és que ve la castanyada. Bona castanyada a tothom, mengeu molts i molts panellets. Adeu!